Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 15 de març, tertúlia 104 de la 25a temporada. Lorca a la memòria. De tant repetir-la hem convertit en tòpica la frase d'Alfredo Pérez Rubalcaba: en aquest país s'hi enterra molt bé. No és així en tots els casos. Hi ha excepcions notables. Una és la de Federico García Lorca, assassinat fa gairebé 88 anys. Els seus ossos segueixen desapareguts, cosa que el converteix en un símbol de totes les víctimes del franquisme durant la Guerra Civil que encara queden a les cunetes. Fa uns dies va ser anomenat director del Patronat Cultural García Lorca a proposta del Partit Popular, un personatge que no direm ni el nom, que havia destacat per la seva definició de la memòria històrica com a memez històrica. Com a conseqüència d'això, Laura, la neboda de Lorca, va dimitir immediatament del Consell Rector d'aquest patronat. El nou director també ho va haver de fer, donant l'escàndol muntat. No en va, Federico García Lorca és, a més d'un gran dramaturg, el poeta de més influència i popularitat a la literatura espanyola del segle XX i el que va del XXI. Com diu Juan Diego Botto en el seu monòleg Una noche sin luna, en què interpreta el poeta: de mí decía el franquismo que Lorca había muerto. No, señores, fui asesinado vilmente. Obrim la nostra barra lliure i avui recuperem una tertúlia que ens va quedar penjada. Per què? Doncs perquè ens vam quedar sense fluid elèctric a tot el barri antic de Manresa, i aleshores, com que anava i venia, doncs va quedar allò d'aquella manera penjat. La Sònia Estrella era la nostra convidada del Centre Integral Benestar Físic de la població de Sant Vicenç de Castellet. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I avui ens ve molt de gust perquè jo crec que tothom està molt estressat darrerament. Sí. Que ens expliquis com ho hem de fer, això de tranquil·litzar-nos, fer teràpies. No sé si el Toni Massagú va molt estressat o no. El que et porta la societat, amb aquest transatlàntic bon migdia que tens entre mig, i l'Anna, sí. Marcos, no sé si va molt, molt estressat. No. No, jo estic bé. Soc coach també, terapeuta. Ara fa un moment que he fet una teràpia a casa per una pacient. Jo estic bé. Quina sort, quina sort que teniu. Estic bé. I el Toni com ho porta? De mica en mica, perquè tu, déu-n'hi-do, sí. Del que tens a sobre, eh? Sí, el que passa és que és veritat que el centre meu, l'Institut Escola Manresa, és un centre que ja tenia una dinàmica. I la veritat és que el que s'ha anat fent és això, no? És que aquesta dinàmica anés seguint amb tots els canvis que a poc a poc s'han hagut d'anar introduint, no? Però de moment la veritat és que el centre va molt bé, jo n'estic molt content. També és veritat que tinc uns professionals que són molt bons, la veritat és aquesta. Deixa'm que t'ho pregunti, què és més estressant, la política o l'ensenyament? Tot té lo seu, eh? Sí. Tot té lo seu i tot té la seva pressió. El que passa és que la política està sempre a l'ull de l'huracà. Has de vigilar cada pas que fas, en el sentit de dir, ostres, has de donar exemple absolutament amb tot, no? I en canvi aquí també tens una altra pressió, però no estàs tan a l'ull de l'huracà, diguéssim, de mitjans de comunicació, dels mateixos conciutadans, no? Quan estava de regidor, doncs, a vegades et preguntaven, mira com està aquest, no? Vull dir, o aquest carrer o això, i dius, bueno, escolti'm, això no, jo ja sé que sóc del govern de la ciutat, però jo sóc d'esports, no? Vull dir, aquestes coses sí. I aquí, doncs, és més potser ho tinc més per la mà, el tema d'ensenyament. És diferent. És diferent. L'Anna pensa també el mateix? Sí, igual. En la teva professió, el dia a dia de l'escola, en el teu cas, en el meu, doncs, jo estava plenament a l'Ajuntament, doncs estàs a la teva feina, surts de la teva feina i s'ha acabat l'horari i ja està. Però en política són 24 hores, és igual de dia que de nit. Tens el telèfon cada dia connectat per el que pugui passar i surts al carrer i vas a comprar o vas a passeig i et paren i et demanen coses i et reclamen coses i estàs a l'ull de l'huracà, com diu el Toni. I fer-te enfadar, què fa enfadar més? Ai! A mi em revela tot, eh? Vull dir, la política m'ha fet enfadar i també m'ha donat moments de molta, molta satisfacció i moments que he pogut gaudir moltíssim. Sempre dic que un dels privilegis més grans que he tingut és que en tota l'etapa de l'1 d'octubre, quan es va poder votar, jo era el director general de centres públics, i això per mi estava, a pesar de tot el que va passar, per mi era un privilegi. Home, hi vas veure moments també amb el bàsquet gloriosos, eh? I amb el Baxi vam viure moments molt bons, també amb el centre d'esports Manresa. Amb l'Egiba vaig tenir la sort de poder fins i tot parlar amb el Tierno
just abans d'anar a Tòquio, vull dir que he viscut moments preciosos i també hi ha hagut moments pues, que de molt neguit, de molt nervi, quan et truquen un bon dia i et diuen, per dir, ara és la primera cosa que em ve al cap, eh? Et diuen, mira, aquesta setmana hi ha no sé quants nens del centre d'esports Manresa que no podran jugar perquè no paguen els àrbits. Ostres, dius, ja ho sé que no té a veure amb tu en el sentit de que tu no ets, però al final ets responsable de tot. I com ho gestionem, com ho treballem, com... Llavors es va poder, en el seu moment, canalitzar-ho, però això també són coses que ens han tocat viure, no? I en el món de l'ensenyament exactament igual. Hi ha moments molt complicats, molt d'usos, quan un pobre nano per motius econòmics no pot fer no sé què, o veus que, ostres, que hi ha unes determinades oportunitats que no les pot tenir, per, saps? I busques tot. Són moments molt d'usos i complicats, no? Els conflictes que hi poden haver, això, entre alumnes, o són moments també complicats. Però jo diria que tant en un cas com en l'altre, els moments... normalment sempre t'emportes, almenys jo, eh? els moments bons, i te'n vas a casa, quan has pogut resoldre una cosa amb algú, te'n vas a... Allò és... Ara volia dir una paraula, que no la diré, però vull dir, quan tu pots resoldre algun problema que té algú, sigui a nivell d'ensenyament, sigui a nivell polític, això és la cosa més fantàstica i més, sí, no, que et pots arribar a portar a casa. Tu també? Sí, sí, sí. Què recordes més del teu pas per l'Ajuntament? Jo vaig aprendre molt a l'Ajuntament. A més, no m'ho creia, no m'ho acabava de creure que estava en l'Ajuntament, que era regidora de 3 regidories. Tres en portaves? Sí, festes, serveis i esports. Déu-n'hi-do. Bueno, va ser quan va marxar el Jordi Solarnau, que es va deixar el 2009, crec que va ser, i vaig agafar jo la seva cartera d'esports. I per mi va ser un aprenentatge bestial, també, com el Toni, no? Hi ha moments que vam viure molt durs, com la crisi del 2007-2011, que la vam viure, vam haver de retallar per tot arreu, va ser una crisi molt dura, però també vaig viure moments molt, molt agradables de compartir amb les persones, perquè el que diu el Toni, quan estem en unes escoles, jo he estat a l'hospital també, que soc auxiliar d'infermeria, he estat a política a molts llocs, doncs ja tenim aquest tarannà d'ajudar a la persona. Per tant, ja, això ja, no sé, és una forma de vida, de poder ajudar, de poder acompanyar, de poder estar amb les persones que ens necessiten, de poder, doncs això, d'estar i d'acompanyar i de fer la nostra feina el millor possible, perquè això ens dona satisfacció, de donar el millor de nosaltres, el 100% de nosaltres, perquè és vocacional, eh? Això no pot estar qualsevol persona que no senti això. Això ha de sortir de l'ànima, perquè quan fas les coses i et surten de l'ànima, dones el millor de tu, el 100%, i això es nota. Es nota molt. Quan hi ha una persona a un lloc que no està on ha d'estar, es nota. Hauria d'estar en un altre lloc fent una altra cosa. I més quan estem al servei de les persones. I en definitiva les ciutats i els pobles estan formats per persones, i per tant qui està en un ajuntament és, a més, sou els de trinxera quan esteu de regidor, sou els primers, els que va la gent a preguntar, a preocupar-se. Hi ha un altre tema que segur que ella ho ha viscut com a regidora d'esports. Hi ha dos figures, que és el regidor d'esports i el regidor de cultura, sí, que els caps de setmana, que és quan pot estar amb la família, doncs no hi pot estar. Bueno, en el meu cas, esports, festes i serveis, amb tot el que comporta també il·luminat públic, això ja no en parlem, no. Que si marxa la llum, et truquen fins i tot a tu, que sí, juga sí. El Barça, no sé què, i s'ha marxat la llum. Bueno, allò va ser bestial, no? Me'n recordo aquella nit. Però és curiós, sí, no tens caps de setmana. No. Un cap de setmana dius, bueno, ara podria fer això o allò. No, has d'anar a veure un partit. Sí. Vull dir... No és en plan pejoratiu, de dir, ostres, que... No, quan un assumeix aquesta cartera ja sap, i si no ho sap és que està en un altre món, vull dir... I que t'han d'agradar, per exemple, jo recordo a l'Ajuntament de Manresa va haver-hi en un cert moment a la regidoria d'esports una persona que no li agradaven els esports, i jo pensava, passaràs 4 anys fatal, igual que li donen la regidoria de cultura i, per exemple, no li agrada el teatre, no li agrada l'òpera, no li agraden les exposicions d'art. Ho passaràs molt malament, molt malament. És a dir, no... És el que hem dit, ha de ser vocacional. Ha de ser vocacional i t'ha d'agradar molt. És a dir, a mi, perquè el món de l'esport
vull dir, l'he viscut des de petit, no?, i de tota la vida. Sí, sí, Però sí. si no és així, m'explicaràs anar a veure un partit de futbol o un partit de bàsquet, si no l'entens, no t'agrada un partit... O anar a veure jugar escacs. O anar a veure jugar escacs, o anar a veure una cursa atlètica o un partit de tenis, vull dir... Qualsevol cosa que estigui dintre de l'esport. I tu que ets tan seguidor del Barça, en aquests anys que has estat en política, t'has perdut molts partits o no? Perquè hi havia regidors a vegades, fins i tot un concert del Joan Manuel Serrat, que anava a entrar i sortint per veure què passava amb el Barça, eh? Això ho he vist, eh? Jo en un ple municipal vaig veure un partit del Barça. En sèrio? Sí, si va sortir publicat i tot. Oh! Sí, era un tan moment... Tan avorrit era el ple? No, era... O tan interessant el partit? No, era un partit... Ara no recordo si era contra... Era un partit de UEFA, no era un partit de Champions, era un partit de UEFA League i... Vaig veure que havíem de tirar un penal, que el Barça havia de tirar un penal. Estàvem en un moment que hi havia una moció que jo no hi havia ni d'intervenir, ni tan sols havia d'ajudar a qui del meu grup intervenia, i vaig dir, saps què? M'ho poso un moment perquè vull veure si fotem el penal o no, que el vam marcar, per cert. I vaig fer-ho, i bueno... Però no ho veig com, no sé, és a dir... Vull dir... És que si ho portes a dins és el que... No? El que et ve de gust. Home, de fet, tu vas protagonitzar un dels pocs plens de l'Ajuntament de Manresa dels darrers 4 anys, parlo de l'anterior legislatura, en què es va aprovar per unanimitat una qüestió, que era el tema de posar el nom de Maria Ciuraneta en el pavelló. De les poques coses aprovades. Això, i el tema del centenari Maria Matilde Almendros fer-la ciutadana il·lustre, que va ser el mateix dia. I també vam aconseguir el tema que també, per unanimitat justament, de posar les piscines municipals Manel Estiarte Duo Castella. Imagina't, de les poques coses... La Maria Ciuraneta va ser en el marc de la capitalitat de Manresa, del bàsquet femení català de Manresa, i és una cosa que jo, que encara em moc molt pel complex Vell Congost, cada dia, quan hi passes cada cap de setmana per veure els partits dels teus fills, doncs veus allà i dius, mira... Fa il·lusió. Molt bé. Fa il·lusió. Doncs anem a parlar amb la Sònia del teu centre integral, perquè tu un bon dia decideixes que vols posar aquest centre i que et vols dedicar a ajudar la gent. Sí, de fet, aquest centre va començar, jo fa molts anys que sóc perruquera, i sempre he tingut com aquesta necessitat com d'ajudar la gent, no? I vaig començar a ser perruquera i els hi ajudes, no? Perquè quan realment estem malament ens acaba afectant físicament, no? I clar, veus que la gent ve, t'explica que la perruqueria és com si anessis a fer teràpia, no? Però per coses de la meva vida vaig començar tot a estudiar el tema emocional i vaig dir, aquests dos últims anys per mi ha sigut... un caos i molt complicat, i vaig pensar, ostres, m'agradaria, a mi m'hagués agradat un centre on m'haguessin ajudat tant per dintre com per fora. I vaig començar a fer aquest projecte, i des de novembre ha començat. És que, de fet, és veritat, eh? Quan no estàs d'humor, quan no et trobes bé, sobretot les dones més que els homes potser el que van és deixar d'afaitar-se durant uns quants dies, però les dones, doncs, no vas a fer-te la manicura, no vas a la perruqueria, no tens ganes de maquillar-te, sortiràs de casa amb un xandall. És aquest potser el primer símptoma que es nota? Jo crec que hi ha diversos símptomes, eh? El primer és que no, jo crec que el que t'afecta és el dormir, que comences a no dormir bé, la forma de com t'alimentes, com menges, perquè hi ha gent que li pot donar ansietat i menja molt, i altres que, per exemple, el meu cas era de que no menjava, i sobretot també això, no?, que estàs com apàtica, no tens ganes de res, no et cuides, i és com un domino, jo ho dic, quan cau una peça, pum, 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 comencen a caure totes, no? I jo crec que és un global, que quan comences a mirar tot, i fas de què és el que fem nosaltres al centre, no? Nutrició, la perruqueria, l'estètica, el tema d'ajudar emocionalment a la persona, hi ha un canvi brutal. I bàsicament venen més dones que homes? Sí. Als homes encara us costa, eh, aquest tema? És com un tabú, eh? Sí. És com un tabú, és cert. Cada cop n'hi ha més, eh, que s'obren i tal. Però com tu has dit, no? Poder les dones és més físic, no? El cabell o la manicura o maquillar, tot, els homes, doncs, bueno, talles el cabell,
o t'afeites o no t'afeites, però els homes és com més, jo crec que hi ha el típic d'abans, no? De que a l'home a nivell emocional és com més dur, no? I ho tenen com més cap a dintre i no expressen tot això que els hi pugui passar. Jo penso al revés, que som les dones molt més dures que els homes. Sí, sí, però... Sobretot, però... Fins i tot a nivell físic, perquè no s'ha experimentat encara, però a mi m'agradaria veure un home parint. No, hombre... No? Sí, molts s'estan amant... Tenen més el dolor les dones. Sí, sí. Molt més. Però jo em refereixo com al... Ho veiem a l'entorn hospitalari, la dona, un home que té res, una coseta de res, ja està, posa el crit al cel. I la dona aguanta molt més. Això jo em referia al tema de creença, eh? De que a l'home se li ha com... Ah. No, els, tabús, els tabús que deia el Toni. Exacte, amb aquest tema. Els estereotips de que l'home sí. És el dur, és el fort, que fins i tot això d'anar-se a arreglar, fer-se la manicura, tot això bueno, no queda bé. L'home no llora. Això, jo, això nivell, mateix. Clar, suposo que està molt lligat, eh? Però jo no acabo de veure aquest... Entre el fet de fer-te la manicura, de cuidar... I el tema emocional, ho veig? És a dir, quin és el lligam? És a dir... Però no té per què. Una dona, pot ser que hi hagi una dona que no va mai a fer-se la manicura al centre d'estètica, perquè, bueno, per molts motius. Primer, perquè tinc una feina que no pot portar les ungles pintades, o sigui, són moltes coses. Jo crec que quan una persona comença a estar malament, té aquesta apatia, totes hores té ganes de plorar, una sensibilitat que, bueno, que es potencia moltíssim, doncs, això, crispació per qualsevol motiu, que encara que no sigui una gran cosa, per ella és tot una muntanya. Crec que quan ja estàs aquí, ja la vida ja t'ha anat avisant moltes vegades, sí, sí, i ja sí, estàs, igual estàs en un entorn que ja fa temps que no vols estar. Sí, sí, això està claríssim, eh? Nosaltres el que primer tractem és el tema emocional, qui li està afectant. Hi haurà persones que... estiguin malament emocionalment i ja els hi agradi com van i per això no has d'anar després a tallar-te el cabell, no? Però sí que quan estàs en aquest extrem et deixes moltíssim i jo ho he patit, no? De que no tens ganes de poder sortir a fer res, no? Aquesta apatia que sí, tu deies, no? Sí, perquè estàs més cap endins. És un moment de deixar tot lo de fora, doncs això, és un moment que tu estàs malament, que t'has de retrobar amb tu mateix, amb tu mateixa, i has d'anar cap a dintre, doncs és igual els cabells, és igual com estiguis per fora. Sí, sí, no, està claríssim. De connectar amb tu, amb la teva essència, amb el teu dolor, amb què estàs sentint, en el motiu per al qual estàs on estàs, i és un moment, doncs... Jo recordo una frase que una vegada em van dir, ¿estás dispuesta a iniciar el viaje más profundo y doloroso de tu vida, el viaje hacia tu interior? I és un moment delicat, molt delicat. I aquí doncs, ja entren els cuidados del teu centre. Sí, sí. Emocionals, bueno, que ho tractem, és el que tu deies, principalment és això, tractar a nivell emocional. Hi haurà persones que li afectin amb l'alimentació, hi haurà altres persones que li afectin pues, això amb el seu físic, amb... A la definitiva és veure què és el que li està afectant, ajudar-li a acompanyar aquesta persona, no? I si tu també et dediques, ho saps, no? Acompanyar aquesta persona en aquest procés, que crec que és el pitjor procés, jo sempre he dit, que crec que l'enfermetat mental és la pitjor de totes, eh? O sigui, pots tenir un tumor, pots tenir... Però quan realment no estàs bé emocionalment, jo crec que és el pitjor perquè no es veu, no? I qui no ha patit això no sap veure el que l'altra persona, no? És empatitzar, no? Sí. És que, de fet, estem parlant ja del que és salut mental. La salut mental és la més estigmatitzada. Avui, justament, es fa un sopar a la Torre Busquet que ha organitzat el Rotary Club Manresa Bages i que ho fan conjuntament amb el Servei de Psicologia de la Fundació Altaia. És un sopar que fa en Nando Jovany i que, a més, doncs s'obsequia tothom amb un llibre en el que hi ha receptes de grans cuiners i tot això, doncs els diners que es recaptin seran per al nou servei que es vol fer més ampliat de salut mental. I és això que dèiem, és que durant la pandèmia totes les malalties de salut mental van augmentar en un grau estratosfèric, però és que a més i això us deu preocupar en els centres escolars, estem parlant de nenes de 8 i 9 anys que són nenes, no són ni preadolescents, que ja han caigut amb l'anorèxia. Sí, sí. Per tant, això és preocupant, eh? No només amb l'anorèxia. I això t'anava a dir. Falta d'autoestima molt gran,
Addiccions. Fins i tot addiccions o fins i tot depressions, és a dir, situacions molt complexes. No només, jo penso que arran de la pandèmia ens n'hem adonat d'això, però això abans de la pandèmia ja hi era. És a dir, potser la pandèmia el que ha fet a l'estar a casa, això que deia ella, no?, de intentar en alguns moments intentar conèixer-te més a tu mateix, perquè sí que és veritat que per una banda va ser un període de nervis, però també va ser un període de dir, bueno, i com passo jo el dia, no? I per tant, cap endintre. Un període més de... I qui sóc jo? Exacte, no? Però, aviam, quan tu et trenques una mà o et trenques un braç, tothom sap el que t'has fet. Quan se't trenca alguna connexió del cervell, ningú t'entén. I això hauríem... I a més de no t'entendre't, fins i tot és un tabú, que no ho hauria de ser, però ho és. I hi ha estic convençut que hi ha moltíssima gent que ha passat per una malaltia mental i no és que estic convençudíssim. Llavors, pot ser que s'amagui, pot ser que no, però estic convençut que hi ha moltíssima gent ja abans de la pandèmia, durant la pandèmia i després. El que ha fet després és que potser se n'ha parlat més, però de depressions estic convençut, sobretot de depressions, que potser és la malaltia més comuna, no sé si dir-ho així a nivell mental, perquè és la que ens pot passar a tots en qualsevol moment, no ens enganyem, i a vegades els més forts segurament són els més exposats. Estic convençut que n'hi ha hagut sempre. Però, per exemple, i li pregunto tant a l'Anna com a tertuliana habitual que és, com a tu, Sònia, el fet de que una persona vagi al metge perquè s'ha trencat un braç és el més normal del món. El fet de que una persona vagi al psicòleg, al psiquiatre, al coach, a un centre de benestar físic i emocional, ja és una altra història. La gent ho amaga, la gent no ho diu. No sé si és com una espècie de vergonya, si tenen por que els diguin, ui, aquest va al psicòleg, aquest va un cotxe, ui, aquest està com una cabra, aquest ja no, el cervell ja no li funciona bé. És així, eh? La gent ho amaga. Jo penso que ara ja està començant a canviar tot aquest tema, sí, eh? Tu creus? Sí, jo almenys jo veig que la gent al centre comença a parlar i a no tenir-ho tant com... Ostres, que vaig al psicòleg. No, jo crec que... Jo no sé com ho veus tu, Anna. Jo crec que hem de diferenciar primer dues coses. Que no és el mateix un psicòleg i un psiquiatre o un metge de família que una coach. Sí, sí. Perquè no tothom pot iniciar un procés de coaching. Perquè no tot... Una depressió, una persona amb depressió, una persona amb ansietat, una persona amb una anorèxia i amb altres tipus de patologies greus, no poden iniciar processos de coaching. No. Han de ser tractats per professionals de la salut perquè requereixen doncs, medicació i altres teràpies que els coaches no fem. Nosaltres acompanyem a les persones a aconseguir objectius i això només es pot fer amb una persona que tingui una estabilitat emocional. Si no, no ho podem fer. I això ha de quedar molt clar. No és el mateix un coach, una coach, que un metge, un psicòleg, un psiquiatre, una metgessa o metge de família. Perquè necessiten sí, altres tipus de teràpies. I això és molt important. Perquè jo puc iniciar un procés de coaching, acompanyar una persona que estigui bé, però li costa doncs, fer dieta, li costa aconseguir un objectiu de que vol canviar de feina, que vol anar, que vol viatjar sola... jo li puc ajudar, li donaré eines perquè ho pugui fer. Però amb una persona que té una ansietat, que té una depressió, que en un moment determinat necessita medicació, necessita estar acompanyada de professionals, això ha d'estar acompanyat per professionals. Sí, sí. Això ha de quedar molt clar. Això nosaltres també ho fem. Un segon, Toni. No, dic que és que una ansietat, una depressió, només te'n surt d'una determinada manera, que és, com tu dius, és amb medicació. Potser sí que pot passar, i jo crec que passa, que a vegades no saps per què estàs en aquell estat d'ansietat o en aquell estat de depressió. I en el moment en què et recuperes, potser és llavors que has de començar
aquest procés. O quan estàs en el procés, Toni. Perquè en el meu cas, jo ho he viscut en primera persona, jo vaig patir una depressió, ansietat, el llibre que vaig escriure va d'això, no? Per tant, jo vaig iniciar el meu tractament de psiquiatre i de psicòleg i la meva doctora de família, però a la vegada vaig iniciar unes teràpies teràpies holístiques, doncs com pot ser ara regressions, tècnica metamòrfica, reiki, un seguit de teràpies que em van ajudar i paral·lelament amb totes dues vaig anar tirant cap endavant i vaig aconseguir doncs, sortir-me d'allò. I ara, doncs, clar, diem allò, no pots acompanyar a ningú allà on tu no has estat. És impossible. Si tu no has patit una depressió i no has patit una ansietat, tu no pots acompanyar altres persones al 100% perquè elles se'n puguin sortir. Perquè tu no ho saps, no ho has conegut. Clar, no saps realment aquest patiment. El nivell que pot adoptar aquest sentiment, aquesta emoció, això que sents, si tu no ho has viscut, no ho pots entendre. Sònia, com ho veus? Igual que ella, sí. És que això jo penso que... Perquè en el teu cas deies que tu vas deixar de menjar i que tenies aquest problema. Bueno, jo arrel d'una separació vaig començar a... Perquè passa això, no? Que quan tu estàs... Suma, al final, quan no t'escoltes, quan no pares... Per això parlàvem de lo de la pandèmia, no? Que la pandèmia què va fer? Ens va tancar, no? I ens va aturar. Claro, i llavors tu arribes, estàs a casa i comences a veure que no pots fer coses i has d'anar cap a dintre teu. Estem molt acostumats a tapar totes les emocions. Me'n vaig a fer no sé què, o quedo per sopar, o quedo... I no ens parem i ens escoltem què passa, què hi ha darrere de tot això que no m'agrada, o estic fent com obligada, o són obligacions... Bueno, el que diem, no?, el dia a dia. Jo arrel d'una separació... va ser quan se'm va començar a remoure tot i ho vaig passar malament. Inclús vaig somatitzar el que anys enrere havia estat passant, amb una enfermetat, amb molta ansietat, amb molts atacs de pànic, em vaig quedar realment sola perquè els meus pares viuen a 100 quilòmetres amb els meus tres fills, l'empresa, o sigui, era una motxilla econòmica jo sola, els meus fills... Era com una base de responsabilitats molt, molt gran i això va fer que toqués molt fons, però molt fons. Per això és el que diu ella. Una persona que no ha patit això no pot veure realment com se sent la persona que està al seu costat. Clar, perquè el tema és que moltes vegades les persones s'escapen dels problemes. Hi ha gent que s'escapa viatjant. Però acaba sortint, eh? No, però marxen de viatge i pensen que quan tornin el problema haurà desaparegut. No, se l'emporta. El problema continua. Se l'emporta i torna amb el problema. Sí. I d'altres, doncs, que es refugien amb la feina. Feina sense parar. Però els problemes hi segueixen estant. I clar, per la pandèmia va ser una frenada tan bèstia i tan brusca que hi va haver-hi molta violència domèstica durant la pandèmia. Es van produir moltes separacions. I van haver-hi molts nens que van patir-ho i que jo crec que el trauma encara el porten, entre altres coses, perquè no van poder fer les coses normals de la seva edat. O sigui, hi ha nens i nenes que han perdut 2-3 anys de la seva vida. El primer dia d'universitat a l'edat que et toca, el primer dia d'escola sense mascareta. Clar, els nens arribaven a l'escola i es trobaven els profes que no sabien ni quina cara tenien. Adolescents que no podien sortir de festa, exacte, que és el que els hi toca en aquest moment. Sí, exacte. No poder celebrar o celebrar d'una manera molt estranya la graduació de, no sé, de segon de batxillerat o de... No? Vull dir, tot això. Els està passant factura en aquests nens, tot segur. Això? Jo crec que sí. Segur. Sovint trobem, jo crec, persones d'allà una certa edat que actuen com adolescents. I segur que si els hi vines una mica... Dius, aquest quan era adolescent no va fer el que tocava. No va fer el que tocava i ho fa ara. Sí. Pues jo estic segura que aquests nanos adolescents, que ara ja tenen 21, 22, 23 anys, segurament, i que quan van començar el primer de batxillerat, o el quart d'ESO, o el segon de batxillerat, pues es van trobar tancats a casa i fent coses que no podien fer, que era el normal de la seva edat, que al final, entre cometes, és fer el boig en el bon sentit. Bueno, veurem a la llarga com evolucionarà. I per altra banda, també estem en una societat que cada vegada és més agressiva i que volem més la immediatesa.
Però, a veure, jo no he vist mai tant que vagis amb cotxe i que la gent... Pip, pip, pip. Això a Barcelona ho veies. Hi ha una crispació. Però ara a Manresa. I un que va amb bicicleta no veguis el que li passa quan vas amb bicicleta. Exacte. Que amb bicicleta tot arreu. I amb els nanos també un alt grau d'agressivitat, no? De seguida treure el geni o intentar, doncs, colpejar o tal. Què passa? Amb això sí que podeu acompanyar els coach, crec, no? Sí, sí. El que passa que, clar... A baixar aquest nivell d'estrès. Diem, per exemple, els adolescents, no? Però que estan vivint a casa seva. I a la definitiva és que d'una forma o una altra ha de sortir. Si, per exemple, en el meu cas, jo estava en un estat d'estrès molt, molt elevat, amb unes responsabilitats molt gran i tal, doncs clar, evidentment que quan jo arribava a casa em crispava i qualsevol cosa era poder... Clar, això els hi afecta a ells. Si ja des dels pares ja no estem com equilibrados, com qui diu, què els hi estàs transmitint als teus fills? Per això que a vegades pensem, sí, els adolescents, però què veuen a casa? O què estan vivint, no? No, estan vivint que van d'un cantó a l'altre, perquè a quina hora que veuen les classes? A les 5 de la tarda s'acaba l'escola? Quarts de 5? Sí, 3 quarts de 5. Clar. Aquells nens és que tenen uns horaris que ni els polítics, eh? I ara aquí, i ara allà, i ara has de fer això, i ara has de fer allò. Clar, jo crec que han d'arribar estressadíssims a casa, eh? Sí, però deixa'm reivindicar l'esport com un element fonamental per aquests nanos. Per tots els adolescents en general, deixa'm el reivindicar, perquè és que és, i ho notes allà a l'institut, vull dir, a l'institut d'escola, vull dir, és a dir, el nano que fa esport, la nena que fa esport, a part de que sap organitzar, sempre ho dic, millor, una disciplina, i té una disciplina, i treballa en equip també, treballa en equip, etcètera, etcètera, també molts dels problemes sovint se'ls deixa. Vull dir, i focalitza en una altra pota, que no és només l'escola, sinó que té una altra pota per agafar-se quan una li falla, no? I per tant... I fisiològicament també, està cremant energia, els seus neurotransmissors estan treballant, s'estan segregant hormones, doncs això, que li fan estar doncs, més tranquil·les, tranquils, més feliços, és que es viu totalment de diferent manera. També és veritat que portem uns anys, bastants anys, que estem com protegint els nostres nens i nenes més del compte. Massa. Els hi donem tot. Sí. I no els hi deixem ser ells mateixos, no els hi deixem que caiguin, no els hi deixem que s'equivoquin, no els hi deixem de res, li donem tot fet. Quina és la cultura ara de l'esforç, quina és la cultura de l'aprenentatge, si qualsevol pot accedir a qualsevol lloc, si qualsevol pot tenir qualsevol cosa sense esforç, que li estem donant als nostres nens i nenes. No és estrany que estiguin depressius, que estiguin amb ansietat, que estiguin baixos d'autoestima, no és estrany, perquè nosaltres, els grans, els pares i les mares, tenim part de responsabilitat en el moment que estem vivint. Clar, és el que jo comentava, que els nens en global, però que hi ha darrere de tot això, clar. Però jo també em pregunto una altra cosa. Jo quan tenia 8 i 9 anys anava sola a col·le. Clar que eren uns altres temps. Ara jo no crec que cap nen o nena de 8, 9 anys vagi sol a l'escola. Molt poquets. I et dic una cosa. I a més els porten el cotxe a dintre del poble. Però et dic una altra cosa, bueno, poder 8 anys era un altre temps, no? Però ara, per exemple, hi ha nens de 12 anys que sí, que a l'escola està tan normal que l'ha de portar el pare, que tal, que com no el portis, ojo, També és veritat. O sigui, és que ja no és que... És que ja també es jutja el dir, ostres, és que el nen va sol. Hosti, però vull dir que és que... El fet que tu li donguis com aquesta responsabilitat al teu fill, després també pot ser que des de l'escola et diguin o és que viene solo y tiene 12 años, o sigui, és que és tot com molt... Ha canviat tot moltíssim. Sí, jo conec una noia que la seva filla, amb 10 o 11 anys, anava sola a l'escola i la van cridar i li van dir però com és que deixa que la nena vingui sola? Jo a la meva època era normal. Vosaltres dieu als pares, pregunteu aquestes coses... No, nosaltres el que fem, bàsicament, és els petits sí que els han de venir a buscar i a partir d'un, no sé si és quart o cinquè, si volen, se'n poden anar sols a casa. El que passa és que ens ho han de dir. Clar, això sí. Ens ho han de dir... Sí. Que és el que els hi fem firmar al principi de curs, a tots els pares, a tots els petits, és qui ve i qui... O sigui, qui està autoritzat a recollir-lo i qui no, i llavors ja quan són més grans, a tercer, quart, cinquè,
ja van sols, que hi ha pares que els van a buscar i pares que no. Llavors sí que ho tenim una mica controlat, qui se'n va sol a casa i qui se'n pot anar sol a casa i qui el ve a buscar a l'escola. Clar, és que hem de partir també d'una altra base per als nens que, i nenes, que és que, esclar, hi ha tants models de família que primer a l'escola us ho heu d'aprendre, això, tots els models familiars que hi ha. Però, per altra banda, a la nostra època, almenys a la meva, doncs, el model familiar era pare, mare i els nens. Ara no. Hi ha diversos... De fet, ja no es diu les AMPAs, associacions de mares i pares, es diuen les AFAs, associacions de famílies. Clar, els nens veuen tants tipus de famílies i viuen de tan diferent manera, ara pares separats, doncs ara toquen amb la mare, ara toquen amb el pare, clar, tot això també és un desgavell. Però, i alerta, que si el ve a buscar el pare, la mare et diu no sé què, i si, vull dir, o al revés, si el ve a buscar la mare, el pare, vull dir, això també passa. Bueno, però models de família, al final ens haurem d'anar acostumant tots plegats a tot tipus de models de família. Però els nens s'hi acostumen? Jo crec que cada vegada ho viuran amb més normalitat. O sigui, abans poder hi havia dos famílies que estaven separades, o tres, i aquells... No? Ara són dos o tres que estan en parella. És a dir, no? Per tant, al final... No, hi ha parelles que poden ser dos mares, que poden ser dos pares. I una que s'entenim, i escolta'm... I mares solteres. Mares solteres, dues mares, dos pares... Bueno, això s'ha d'anar vivint, i cada vegada haurem d'anar vivint i s'ha de viure amb la naturalitat que... I al llarg de la vida viurem moltes coses, moltes experiències, i el que hem d'anar és a ensenyar als nens, sobretot vosaltres que teniu més responsabilitat a les escoles, a casa també, però a les escoles també, gestió emocional. Sí, jo estic nens. Totalment d'acord. Això s'ha de fer a totes les escoles. Nosaltres en fem d'educació emocional per tots els nanos. Nosaltres en fem, és a dir, nosaltres fem una matèria que es diu educació emocional. Sí? Sí. I ens va bé perquè els nanos es poden tranquil·litzar, també saps què els preocupa, què no els preocupa. Sí, nosaltres això ho fem. Molt important. Què sents, què estàs sentint amb aquesta situació? I cada vegada hi ha més escoles que ho fan, En les persones adultes, el primer símptoma és això de, doncs, ui, aquell va molt deixat, allò que es diu, perquè vés a saber quins problemes té aquella persona, o deixar d'anar als llocs habituals que t'agraden, com pot ser doncs, anar a la perruqueria, anar de compres, anar a fer-te la manicura, anar-te a fer un massatge, però amb els nens, abans el primer símptoma era treure males notes. Ara també? No, ara depèn. A vegades... pot ser el treure males notes, però a vegades simplement és el millor veus alguna cosa al braç. O a vegades els mateixos nanos et demanen ajuda. És a dir, hi havia un escrit, potser, hi havia un treball, un dibuix. És a dir, ells mateixos t'estan demanant ajuda i aquí és quan activem totes les alarmes. Clar. Vull dir, és el que deies, hi ha molts models de família i moltes famílies i cada família és un món i a lo millor hi ha aquell que té por i l'únic lloc on pot dir les coses una mica clandestinament, si se'm permet dir-ho així, és a l'escola. Clar. Perquè els que et venen al centre, les persones que venen demanant ajuda o tu veus que necessiten ajuda? Bueno, depèn per on entrin. Si entres, si hi ha gent que ja ho veu per redes socials, ja va directament amb mi, hi ha molta gent que ja em coneix del centre de ser perruqueria i llavors ja el coneixen amb mi, ja comencen... Els hi costa, el tema de... Perquè jo crec que... És com despullar-te davant d'una altra persona, no? En realitat, i això... Això ha de costar, I que no coneixes de res, probablement. Bueno, a vegades depèn, més fàcil amb un que no coneixes de res. Exacte, exacte, això t'anava a dir. Recordeu que jo perquè he anat molt poc en tren, però jo conec persones que cada dia agafaven el tren i que deien ostres, és que avui amb un que no coneixia de res, uf, li he explicat tota la meva vida. A vegades és més fàcil, no? Sí. Diria, no sé. Jo crec que el principal és adonar-se que un necessita ajuda. Perquè si no te n'adones i estàs ficada en aquesta situació, és que jo crec que el primer punt és dir estic en aquesta situació i no sé com sortir-me i em trobo angoixada o no tinc ganes de fer res o tinc ganes de plorar o estic irritable i tal, i demanar ajuda.
primer, evidentment, si són problemes més greus, el psicòleg i el psiquiatre, i a vegades, sí, com ha dit ella, hi ha coses que s'han de medicar i aquí no... És que és impossible, no podem fer nosaltres un treball si hi ha algú que realment necessita una medicació. Clar. Perquè què és el que avui en dia preocupa més a la gent? Clar, estem en un model social avui en dia en què hi ha gent que no arriba a final de mes, evidentment. El tema econòmic és una gran preocupació. Com tiraràs endavant? Vull dir, a vegades tot se't va acumulant i avui ho veus molt negre, l'any demà potser ho veus una mica millor, però clar, tot s'acumula. Què és el que més preocupa a la gent que et venen a veure? Jo, en el meu cas, m'he trobat moltes persones amb problemes econòmics bastant greus, que no poden al seu dia a dia arribar a finals de mes. M'he trobat també molt el tema de parelles, de separacions, que això acaba afectant molt. Ja no només la separació, sinó el tornar a refer la seva vida, no? Perquè, vulguis que no, jo crec que com a persones a tots ens agrada, doncs, vale, ens hem separat, no ha funcionat i ens agradaria començar una altra relació nova, no? Però portem tantes motxilles darrere que tampoc deixem que la nova persona... no donem opció a conèixer aquella nova persona perquè a la que veiem qualsevol cosa ja allò et limita, et bloqueja, no? Sobretot jo m'estic trobant molt temes d'aquests. Jo no sé, sí, Joana, també com problemes veus? Econòmics. Jo m'he trobat menys problemes econòmics, sí, més processos de dol. Acompanyem també processos de dol conjuntament amb altres treballs en equips que poden fer, doncs, amb altres, com el Talla o Flor i Cirera. Penso que Flor i Cirera fan processos d'acompanyament. I Mora també ho fa. I Mora també, a processos de dol, i persones també, que com diu ella, ruptures o noies que han acabat una relació fa molt poc i volen començar una altra. Jo sempre ho dic, quan has acabat una relació has de deixar passar un temps per estar amb tu i ja hi haurà temps de retrobar-te amb una altra persona o de refer la teva vida. Primer, quan un deixa una relació has d'estar un temps sol, perquè el que pot venir pot ser una taula de salvació i pot ser pitjor moltes vegades. Sí. Uh-huh. Toni. Què anàvem? Del dol. Estàvem amb els processos de dol. Bueno, un procés de dols jo crec que sempre hi ha d'haver necessàriament un retrobament amb tu mateix i probablement també... es necessita això, no? Es necessita una ajuda, un treball, una prospecció molt personal, no? Vull dir que en aquest sentit el procés de dol pot venir de molts llocs, no? Però bàsicament és això, no? Un procés molt, molt de cara a tu, de conèixer-te a tu mateix. Clar. I amb el tema de parella, doncs sí, certament allò de... Com es deia allò? Un clavo quita otro clavo. Això no és ben bé així, no? Un clavo, crec que arranca, no, vamos. Un clavo arranca otro clavo? Sí. Podria ser. Jo crec que no. Jo crec que quan una persona finalitza una relació ha d'estar un temps sol o sola per estar amb ella, per veure on està, si on està se sent bé, si vol canviar, fer algun canvi a la seva vida. Jo sóc d'aquest parer, eh? O fins i tot per analitzar què ha passat. Exacte, eh? Analitzar, perquè una separació... No, és un moment d'anàlisi, de reflexió. Perquè no torni a passar. Tornarà a passar. Exacte. O tornarà a passar, però tindràs cas, altres eines, que és l'aprenentatge. Sí, sí. Però deixar una persona i les dues setmanes o un mes estar amb una altra, cadascú pot fer el que vulgui, evidentment, perquè cadascú és responsable de la seva vida, i jo no... No ho aconsello. I el que sé bé que és que us omple molt aquesta feina, no? Sí. Sí, a mi sí, la veritat. Perquè, entre altres coses, veus que una persona que dos mesos enrere estava fatal ja va començant a moure's, no? Però és el que deia ella abans, no? Que no tothom està preparat per fer una teràpia ni de psicologia ni de coaching, perquè el coaching, per molt que d'això, també els ajudem a conèixer-se amb un mateix i de vegades no, jo no sé si tu estàs amb mi, d'acord, però jo crec que molts cops la persona no sap ni qui és, eh? I quan comences a remoure tot allò, dicen, bueno, sí, però ja, saps? Perquè és un procés que no és fàcil.
Es requereix un compromís del 100% Exacte. Per començar un procés de coaching, del 100%. Si no ho estàs, no comencis. Per tant, vosaltres creieu que una persona pot canviar? Sí, evidentment. Sí. Jo estic totalment... Normalment sí. La frase és dir, sí, és que la meva parella és així, aixà, però ja el canviaré quan ens casem. I jo sempre penso, i els hi dic, no, quan et casis no el canviaràs. És una obra de teatre. T'estimo sí. I et canviaré. Exacte. Doncs no. Perquè la persona ets continuarà perfecte fent... i ja et canviaré. Sí. La persona és com és. O sigui, si tu estàs amb una persona, l'has d'estimar. I com és, perquè l'has conegut així, no pretendes canviar-la, perquè no. Però tu sí que dius que la persona pot canviar. Sí, sempre per ella mateixa. Una mateixa. Ah, exacte. Clar. Jo no trataré de canviar a l'altra persona. Jo si estic amb una persona, jo l'accepto tal i com és, com l'ha conegut. Ell, si té alguna cosa que ha de sanar o vol canviar, ho haurà de fer ell com responsable de la seva vida. Jo només puc canviar la meva vida i el que jo senti, el que jo pensi, res més. Jo no puc fer res amb l'altra persona. Sí, sí, si tu no ets conscient... Quan comencem un procés de coaching, nosaltres no ajudem a la persona, és la pròpia persona la que s'ajuda. Nosaltres només l'acompanyem. Amb preguntes poderoses fem que ella arribi a la seva pròpia solució. Mm. Nosaltres només acompanyem amb preguntes. I al final és que es coneix ell mateix. I es coneix ell mateix. I des d'aquí ell pot anar canviant tot allò que a ell no li agrada. Però nosaltres no li podem fer canviar. És una responsabilitat seva. És curiós, tot això. És la ment. Sí, sí. És ment. Hi ha un llibre que l'estic començant a llegir, m'està captivant, que es diu El poder de l'ara. Sí, Eckhart Tolle. Eckhart, exacte. Sí. És una paranoia, sí. Però que t'ajuda una mica a conèixer-te tu mateix. Sí, no, és que és molt interessant. Reflexions que et fan meditar, que et fan pensar i tal. Pensava que el diria aquest llibre, sabent que parlàvem d'això. No, és cert. A veure, no tots els llibres d'autoajuda diuen són vàlids. Jo crec que sí, perquè moltes vegades el problema està que amb aquests llibres d'autoajuda algú se'l llegeix i diu... A mi això no em passa. I segur que sí, però com que no s'ha mirat davant del mirall, doncs arriba el problema. Aquí està. Clar. Bueno, és que jo crec que quan entres en aquest procés que vols fer aquest coaching has d'estar totalment oberta a veure realment, parlant malament, tota la merda que tens darrere, que és teva i que segurament això et ve de lo que tu has viscut, de patrons o de creences de la teva infància, de... Per exemple, qualsevol reacció que puguis tenir, doncs poder és una ferida que tens de la teva infància, que has patit, doncs, no sé, o no has tingut aquesta estimació pels teus pares si tu t'has sentit com abandonat i veus que a l'altra persona li estàs demanant a nivell de parella com aquella atenció, no? I veus que realment... I li demanaries un pare, no una parella. Ah, exacte, no? Clar. A començar amb aquest procés és adonar-te de dir faig això però no ho faig, perquè és això, és per meva, no? Uh-huh. Jo crec que és el principal, eh? Per això també penso que a les escoles el tema emocional, les matemàtiques són molt importants. Però... No em toquis les matemàtiques. Has fet les matemàtiques. Ah, sí? No em toquis però les matemàtiques. Les matemàtiques amb gestió emocional molt millor. Això també. Això, totalment. Però... Crec que cada cosa té tot és important, s'ha de trobar l'equilibri a la ment i al cos. Sí. Hem de trobar un equilibri. Mm. És complicat per això, eh? Vull dir, potser a les persones se'ls demana més del que poden donar, eh? En moltes ocasions. I segurament que la vida va molt ràpida. Però si tu li demanes a una persona més del que pot donar... Tu estàs en la teva... No a nivell teu de la feina no. De coach, eh? Vull dir, a nivell general. O sigui, una parella, el que deies tu, no? És que jo vull que la teva atenció estigui sempre centrada en mi. O sigui, estàs demanant coses que aquella persona no te les pot donar. I aleshores comencen els conflictes. Però és l'altra persona, perquè jo et puc demanar tu moltes coses, però... Perquè jo puc demanar el que jo vulgui, però tu m'has de dir, escolta, jo arribo fins aquí. És l'altra persona també la que ha d'aprendre a posar límits. Sí, això és una altra de les històries que... Posar límits. Quan em deies què és el que més afecta, no? El posar límits és superimportant també. Clar, però llavors també hi ha l'efecte culpa. O sigui, el tema culpa, jo que diu que la culpa no la vol ningú,
doncs és veritat, però per altra banda sí que m'imagino, us venen persones que diuen és que això segur que és culpa meva, és que això segur que jo no ho he fet bé, i potser aquella persona quan va rascant diu, ah, doncs no és culpa meva. És que, Pilar, s'han de treballar tantes coses perquè comences i ja comences a tibar del fil i ja apareix la por, la culpa, la ira, el odio, los celos, i ja comences a que has de treballar moltíssim. T'has de treballar sencera. Sí, sí, t'has de treballar sencera. I t'has de treballar tu. Si hi ha alguna cosa que no t'agrada del teu entorn, només pots començar a canviar el teu entorn començant canviant-te tu. I posar límits. Però per això potser necessites temps, també. Això no és d'un dia per l'altre. No, jo... no, temps vull i dir... I paciència. Però temps, quan dic temps, vull dir temps diari, eh? No, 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 això és, evidentment... això és, una és un compromís. Ah, però vull dir que el ritme que es va a la vida... Però, però el ritme el porta a la vida. Però sí. La vida és la vida, i sempre ha sigut la vida. I sempre han hagut persones, i continuaran havent, amb els seus problemes, amb guerres, amb tot el que hem patit, no, sí, i hem tirat endavant. Però que vull dir és que ara... I ara és un altre moment... Però la nostra moment, societat ara va molt ràpida. Però és un altre moment tot de la vida. Molt però tot és molt ràpid, però nosaltres hem d'aprendre a parar. Això sí. Clar, és que quan nosaltres. No pares... És que jo crec que quan no pares realment és quan després et ve la somatització, que no estàs bé, els atacs d'ansietat, la depressió, tot en global, perquè la vida no? Porta la seva inèrcia, però som nosaltres els que hem de dir... Doncs poder que pari, no? Podem que faci 3 respiracions profundes, que me'n vagi a fer una meditació de 5 minuts, que baixi el meu nivell d'estrès i des d'aquesta tranquil·litat poder prendre millors decisions. I tenir el que ja fa temps una mica em preguntava un amic psicòleg, que jo no el coneixia de res, i el primer dia que em coneix em diu, ja dorms bé? Ja menges bé? Que vaig pensar quines preguntes em fa. I em va dir, i el més important... pensa en el TPM, temps per mi, que és el més important que hi ha d'haver. El TPM l'hem de fer servir cada dia, si no, malament. I això no és que siguem egoistes, és que el necessitem. Que el necessitem. No, no, és que jo de fet que crec que ens estem cuidant. Tema. Aquest és el tema. Sí, és que ens estem cuidant. I hi ha com una mena de, com me vull cuidar jo? Amb tot el que he de fer, no puc cuidar-me de mi. Doncs el primer de tot de cuidar és cuidar-te tu. Perquè si tu no estàs bé, jo no puedo dar aquello que no tengo. Exacte. I ens quedem amb aquest missatge, perquè hem acabat el temps. Oh, que bé! Una tertúlia que maca, que bé que ens ho hem passat parlant de temes importants de les persones. Sònia, un plaer que hagis estat amb igualment, nosaltres. Igualment, moltíssimes gràcies. Anna, Toni, gràcies per ser aquí. Gràcies. I a tots vosaltres, fins a la propera tertúlia. Adéu-siau.